Hola, bona tarda a tots. Gràcies per venir i gràcies també a les persones que ens puguin estar seguint en directe per internet, perquè aquesta sessió dels diàlegs ambientals també es retransmet en directe. Bé, aquesta, com us deia, és la segona sessió del cicle Diàlegs Ambientals, que és un cicle que va començar a organitzar l'Associació Catalana de Ciències Ambientals i aquest any, que encetem la cinquena edició, l'organitzem conjuntament amb el Col·legi d'Ambientòlegs. En l'organització també comptem amb la col·laboració de la Societat Catalana d'Ordenació del Territori, que és filial d'aquí de l'Institut, i de l'Ajuntament de Barcelona. Llavors, el cicle va començar la setmana passada, el vam emmarcar dins de la Setmana de la Mobilitat, i va tractar sobre el vehicle elèctric, sobre els pros i contres. Aquesta segona sessió tracta de la qualitat de l'aire i de la salut. I tenim aquí dues persones, que són, per una banda, el José María Baldassano, que el tenim aquí, el segon, a la meva esquerra, perdó, que és doctor en química i és catedràtic de la UPC i també és director del Departament de Ciències de la Terra del Barcelona Supercomputing Center. Per altra banda, en Jordi Sunyer, doctor en Medicina i Cirurgia, ell és director científic del Centre de Recerca en Epidemiologia Ambiental, el CREAL, i també és catedràtic de la Universitat Pompeu Fabra. Llavors, ells parlaran de quin és l'impacte local de la mobilitat. I res, sense més, us deixo amb ells. Potser no sé si coneixeu el format, però cadascun d'ells farà una ponència del voltant de 20 minuts, mitja hora, i després doncs, generarem una mica de debat tant entre ells com amb vosaltres. Vull dir que us convidem a participar-hi a tots. I res, moltes gràcies. Bé, bona tarda. Moltes gràcies per la invitació i és un plaer compartir aquesta taula amb el José María Baldassano, amb el qui fa molts anys que ens veiem amb aquest tema de la contaminació atmosfèrica i intentant convèncer els nostres polítics de que s'hauria de fer quelcom més del que es fa. Vale. Jo he titulat així els beneficis de millora de la qualitat de l'aire i els arguments pels quals crec que haurien de millorar l'aire és un simple per complir la normativa, perquè l'estem incomplint, però també per sobre de la normativa per millorar la salut dels habitants i finalment per un pur benefici econòmic. Quant a la normativa, pel que fa, per exemple, tant a l'NO2 com a les partícules de menys de 10 micres, que serien els dos grans indicadors de la contaminació d'una ciutat, la normativa diu que hem d'estar a 40, ara fa uns anys estàvem a 50 pels dos, ara només ho estem per a l'NO2, però l'OMS, i això és el missatge que ja vull dir amb aquesta diapositiva, recomana que estiguem a 20 i l'OMS fa servir tota la informació que s'ha produït en termes d'efectes sobre la salut. De manera que les guies de qualitat de la Unió Europea són un balanç entre el que diu l'OMS i diguem els interessos econòmics. Això és una diapositiva que es va publicar ara el desembre del 2012 després d'un treball molt extens de diversos panells organitzats per l'OMS sobre quins són a nivell mundial els riscos sobre la salut. Arribaven a llistar 200 riscos: el tabac, l'alcohol, el colesterol, la manca d'exercici, l'obesitat i pla tal. I el que és important de veure és que, a més de que en el quart lloc a tot el món, això és per cada una de les àrees geogràfiques, el risc prevenible amb el qual guanyaríem més salut és el que en diuen household air pollution from solid fuels, és a dir, que és un problema bàsicament dels països en desenvolupament on cuinen sense xamaneia i se'n passa una quantitat de partícules brutals, però pel que a nosaltres ens afecta, el 9è factor de risc de qualsevol categoria, per exemple, el colesterol està més a baix, altres de clàssics estan amb poc consum de verdures, etc., estan molt més a baix, drug use. Doncs el 9è factor de risc
de tots els tipus a nivell mundial és la contaminació atmosfèrica. El següent factor de risc ambiental és l'ocupació en ocupacions d'alta exposició, que es situa en lloc 29, i després la contaminació pel plom, que ja se situa en lloc que per sobre del 100. És a dir, que totes aquestes preocupacions sobre els pesticides, en aquests moments els plàstics a l'aigua, etcètera, els talats, els telèfons mòbils, tot això pel que aquests grups d'experts estaven a un rang molt, molt inferior del que representa la contaminació atmosfèrica per la salut. I això el CREAL ja fa molts anys que ho diem, és a dir, el problema de salut més important que tenim pel que fa als riscos ambientals és la contaminació de l'aire. I això ni es percep, perquè no se sent, no s'olora, no es veu i estem acostumats, etc. Aquí, en el mateix article, el que fa és dins de quin és el número de causa en funció de la zona geogràfica, i a Europa estem en el 9è lloc, hi ha zones com si ens n'anéssim al Western, espera't, estava buscant aquí, 7, que és, bé, aquest, 4, que és East Asia, el quart factor de risc en relació a salut. A East Asia és la contaminació atmosfèrica. Bé, això és per posar-ho en context. Una altra cosa que vull dir és que si anem en una llibreria que ara està tancada perquè és del govern americà, de sobre totes les publicacions biomèdiques que es diu PubMed, que és dels National Institutes of Health, de la biblioteca, i posem les paraules clau air pollution and health i mirem l'evolució temporal, veurem que fa 30 anys es produïen uns 100 articles, si traduïm article com a descobriment, diríem 100 descobriments a l'any, i en aquest, o menys, perquè això era per quinquenni, i això ho vaig mirar a l'11, en l'últim quinquenni s'arribaven a publicar més de 4.000 articles anuals. O sigui que el creixement en publicacions sobre air pollution and health ha sigut exponencial. Això vol dir que s'hi han dedicat molts diners perquè els descobriments inicials eren preocupants, però també vol dir que coneixem moltíssim ara. En els últims anys hem conegut molt del que està passant. Una cosa que a mi m'impressiona molt són aquestes dades. Això és els Jocs Olímpics de Pequín. I això és tot el que van arribar a fer els xinos perquè durant les setmanes dels Jocs els nivells de contaminació, això és un indicador de contaminació, però com sabeu ells tenen una contaminació a Pequín que és 3 vegades la nostra, no? Perquè durant els Jocs l'aire estigués net. 300.000 cotxes publicats, shutdown, tancar 300 estil plans... Ja mateix, les sèries, encara no ho van aconseguir, van tancar 40 més, etcètera. Una tasca impressionant. Aleshores, el que fa reflexionar això és per què ells ho van fer. I, sens dubte, els xinos no ho van fer per acontentar els turistes, perquè amb això ells no en tenen cap problema. I ells ho van fer per aconseguir, perquè els jocs poguessin aconseguir el màxim de marques esportives i entressin en el rànquing dels jocs que havien aconseguit marques esportives. Aleshores, què vol dir això? Que ells sabien d'Atlanta, on el problema era ozó, no era aquí contaminants relacionats amb el trànsit, que la contaminació afectava les marques esportives. La gent que està participant en uns Jocs Olímpics són una superselecció de la població mundial, joves, superforts, superentrenats. Sí! Els superselectes, l'1 de cada 10.000 o de cada 100.000 habitants del planeta, els hi pot afectar la contaminació, doncs això vol dir que realment és un tòxic important, perquè els altres no estem en aquesta categoria de superselectes. I van començar a sortir papers recentment sobre els efectes dels jocs, i això són dades temporals del que passava abans dels jocs i durant els jocs. Això és la contaminació, això és black carbon. Evidentment, durant els jocs hi havia una gran reducció, però això era amb un panel de children que el que es mirava era la inflamació dels pulmons. I el que ells troben és que durant els jocs els marcadors inflamatoris dels pulmons, cada dia se'ls mesurava l'aire exhalat, havien disminuït.
Bé, això, doncs, després l'any passat encara vam tenir evidències encara més importants. Healthy Young Adults, associació entre canvis a l'aire durant els jocs i com baixava la inflamació i la trombosis, els marcadors de trombosis amb sang durant els jocs. O també Healthy Young Adults i doncs, l'estrès oxidatiu en aquests Healthy Young Adults. De manera que era obvi que durant els Jocs Olímpics es va reduir la contaminació i es va reduir indicadors funcionals, no clínics, amb Healthy Young Adults, joves sans, que parlaven de que hi havia canvis en la seva coagulació, en la seva inflamació. Bé, en aquests moments hi ha tanta literatura que, per exemple, el Col·legi de Cardiòlegs Americans va publicar el 2010, en la seva revista que es diu Circulation, tot un número en què ells confirmaven que com a cardiòlegs consideraven que la contaminació atmosfèrica era un factor de risc d'infart de miocardi, d'aterosclerosi, de malaltia cerebrovascular. I ens feien una revisió de tota la literatura i ens parlaven de tots els possibles mecanismes, de com entraven les partícules, en els pulmons feia tot això, això tenia un impacte que alterava el ritme cardíac, la funció vascular, això augmentava l'esteroesclerosis, canviava els marcadors de coagulació i al final també podia arribar a afectar el cervell. Clar, això vol dir que quan nosaltres ens passegem en una zona amb més contaminació, aquestes coses ens passen. Això és dolent per la salut. Bueno, els cardiòlegs americans deien que per la salut cardiovascular sí que és dolent. És a dir, ara ja coneixem molt bé la picture, la fotografia del fenomen. Parlo molt de partícules. Això ja ho vaig fer jo, vaig col·locar una vegada un filtre i al cap de 24 hores el filtre a la plaça Palau era així de brut. I el que jo dic sempre és que als nostres pulmons passa el mateix, és a dir, nosaltres no fem més que el que fa un captador del volum quan passa l'aire per als nostres filtres. Si vosaltres anéssiu a una autòpsia d'un senyor resident a la plaça Palau, veuríeu els ganglis dels pulmons més negres que aquest filtre. Bé, a nosaltres ens interessa, diguem-ne, més la part no gasosa de l'aire, perquè ara ja sabem que és la més tòxica. Això no vol dir que els gasos no siguin tòxics. L'ozó, sabem que està associat a mortalitat i l'NO2 en menor grau està associat a mortalitat, però sobretot a exacerbació en malalts respiratoris. No pateixis. De manera que sobretot parlem de partícules perquè a nivell cardiovascular segurament és el que té més efecte i la seva toxicitat es relaciona molt amb el seu tamany. Vosaltres segurament ja sabeu que si això és un cabell, això seria una PM10, una partícula de menys de 10 micres. Això seria una PM2,5, una partícula de menys de 2,5 micres, i això és un cabell. I això verd és una partícula ultrafina, de menys de 0,1 micra, o sigui, 100 nanomicres. És a dir, que són realment petites. Per què el tamany és important per la toxicitat? Perquè en funció del tamany les partícules tenen més penetració en el cos. I les que estan per sobre de 10 no passen de la epiglotis i les que no són majors de 30 ni entren a les vies altes, però després han de ser les partícules de 10 es queden aquí i han de ser partícules de menys 2,5 micres perquè arribin al fons dels pulmons. Quan arriben al fons dels pulmons poden fer una lesió en el foc del sac alveolar que produeix una reacció inflamatòria sistèmica i això es tradueix a nivell de tot el cos. Si les partícules ja són ultrafines, aquestes partícules entren en la circulació de sistèmica i es poden trobar al cor, es poden trobar al cervell, de manera que es distribueixen i poden ser tòxiques en el lloc que es depositin. Per això, per l'estrès oxidatiu que crea la inflamació a nivell del sac alveolar i per la redistribució de les partícules ultrafines, les partícules són més tòxiques. I trobem el problema
de que els cotxes dièsel sobretot emeten a partícules ultrafines o partícules fines. Bé, quines evidències tenim? Bé, nosaltres tenim evidències com estudis in vitro, és a dir, fora del cos, amb cèl·lules, i aquest era un estudi que combinaven al·lergens amb partícules dièsel i aleshores miraven les cascades d'efectes a nivell bioquímic que hi haurien en aquestes cèl·lules. Aquests estudis, per exemple, van tenir molt impacte perquè apoyaven la tesi que les partícules modificaven la resposta immunològica als al·lergens per formació de reactive oxidative species, radicals lliures. Aquesta és una qüestió interessant, jo només ho poso com a exemple d'estudi in vitro. És una qüestió interessant perquè tenim poques evidències amb estudis després en poblacions humanes que realment la contaminació augmenti l'al·lèrgia. Aquest és un tema que encara està en contradicció. Després tenim estudis amb animals. Per exemple, aquest és un estudi en què ratolins agafaven fresh air, fine particles en ultra-fine particles i miraven com lesionava l'artèria aòrtica d'aquests animals. I veiem que si respiraven aire lliure, aire net o ultra-fine particles, doncs hi havia una diferència, i hi havia diferència entre fine i ultra-fine particles. I de fet hi havia estudis anatomopatològics, i això eren els que respiraven ultra-fine particles com invadien més a la seva aorta. Aquests estudis realment van donar molt impacte. De fet, el primer que va publicar això va ser el grup del famós Valentí Fuster a Nova York, amb què comparaven ratolins amb aire fresc o amb aire amb nivells de contaminació de partícules semblants a l'aire de Nova York, i veien que es col·lapsaven més les artèries, i sobretot si tenien una dieta rica en colesterol, aquest efecte de la contaminació era encara major. Bé, després tenim estudis amb voluntaris, experiments amb humans, ja no amb ratolins. Per exemple, aquest estudi va tenir un impacte brutal. Van agafar un grup de supervivents d'infart de miocardi. Eren els primers estudis que teníem càmeres en què ja hi posàvem partícules. Fa molts anys que tenim càmeres als hospitals en què nosaltres fèiem challenges, provocació amb gasos, però en aquest cas ja hi havia tècniques per agafar les partícules del carrer i exposar els subjectes en aquestes partícules a concentracions igual que al carrer. Aquesta gent feien bicicleta i el que veien és que aquests subjectes, quan respiraven l'aire net a dins de la càmera, la seva resposta electrocardiogràfica no s'afectava, però sí que hi havia un descens de l'ST, que marca hipòxia en el miocardi, quan l'aire estava contaminat com si estiguessin en un túnel de dins de la ciutat d'Estocolm. De manera que aquí era una suggerència important que, home, una persona que tingués problemes cardiovasculars era millor que no fes exercicis quan estava en zones contaminades. I després teníem altres experiments ja més originals, ja no en el laboratori. Per exemple, aquest és un estudi que es va publicar també, aquesta és la millor revista mèdica, es va publicar aquí, en què agafaven uns voluntaris, en aquest cas eren asmàtics, els feien passejar 2 hores per Oxford Street. Oxford Street i en tots els magatzems, és un carrer on només passen busos i taxis i tots dièsel, un darrere l'altre amb cua. I al costat d'Oxford Street, els que coneixeu Londres, sabeu que hi ha el Hyde Park, els feien passar 2 hores aquí i 2 hores a Hyde Park, i els alteraven l'ordre dels fets i anaven amb un carretó ple de mesuradors de contaminació, però també els anaven fent espirometries, els mesuraven la funció pulmonar i els treien sang i els mesuraven marcadors d'inflamació. Passejar per Oxford Street els reduiria la seva funció pulmonar. Bé, un 6%, tens molt més encara recorregut per fer, però era estadísticament significatiu, i això a un asmàtic li pot produir un atac d'asma. 2 hores caminant per Oxford Street en comparació a 2 hores caminant per Hyde Park. És a dir, això que diuen els anglesos, mounting evidences, les evidències són abrumadores que la contaminació atmosfèrica és tòxica. Ara nosaltres, per exemple, estem estudiant el cervell, i això és bastant innovador. La història és que durant els 70-80 estàvem convençuts que afectava el pulmó. A final de segle
tenim les evidències que també afecta l'aparell circulatori i en aquests moments estem estudiant el cervell. Per què? Bé, s'han trobat partícules a la part frontal del cervell i el que hem vist és que l'aparell, l'òrgan que està més a prop de l'aire no és els pulmons, sinó que és el cervell. Les partícules ultrafines necessiten fer un recorregut molt petit per depositar-se a la part frontal, prefrontal del cervell, més petit que per arribar als pulmons. I en aquests moments estem estudiant l'impacte com sobre l'Alzheimer o sobre el desenvolupament neuroconductual. Això és un estudi que hem fet a 40 àrees de 20 països finançat per la Unió Europea, que a tot arreu hem mesurat la contaminació amb el mateix procediment. I podem arribar a fer, posant 40 o 50 captadors al mateix temps, 3 setmanes, durant 3 períodes, mapes a les ciutats. De manera que aquestes dades, per exemple, no poden ser atribuïdes a on està l'aparell de mesura, perquè a tot arreu hem utilitzat la mateixa metodologia i hem distribuït els captadors de la mateixa manera. Bé, al sud d'Europa tenim moltes més partícules fines que al nord d'Europa. I això són dades de Barcelona i Catalunya, és bàsicament els Vallès i Girona. I aleshores, en aquest estudi, el que hem pogut fer és agafar dades de salut de cohorts de naixement que hem unit de diverses d'aquestes ciutats, a Holanda, a França, a Alemanya i aquí, i, per exemple, hem estudiat el neurodesenvolupament dels nens en aquestes cohorts de naixement i veiem que afecta el desenvolupament motriu d'aquests nens, tenen un pitjor desenvolupament motriu, la contaminació atmosfèrica. En aquests moments nosaltres estem fent un estudi bastant ambiciós a la ciutat de Barcelona en què amb 3.000 nens hem estat fent estudis neuropsicològics i amb un subgrup els hi fem ressonàncies magnètiques i hem posat unes estacions de monitoratge dins de les classes i els patis durant 2 períodes de temps i hem mesurat moltíssims contaminants a les escoles. Això és un altre dels estudis que hem fet recentment al Mediterrani, perquè hem dit que tenen més contaminació, i el que veiem és que no només les partícules de menys tamany, les ultrafines, tenen un efecte, sobre, en aquest cas, sobre la mortalitat cardiovascular a totes aquestes ciutats, sinó que també les partícules que en diem cors, que tenen un tamany entre 2,5 i 10, també tenen un efecte. I aquestes partícules cors creiem que contenen bàsicament el que se'n diu rot d'as, és a dir, la pols que ve del fregament dels pneumàtics, del fregament dels frens, és a dir, que no serien només les partícules que venen de la combustió, dels motors de combustió, sinó que hi ha altres partícules generades pel trànsit i que són de tamany una mica major, que contenen bàsicament metalls, crom, coure, manganès, antimoni, que també són tòxiques. Bé, analitzant els filtres, tots els elements químics dels filtres de les partícules, arribem a poder determinar per cada dia en aquests filtres quina porció de les partícules venen del trànsit o del port. I el que veiem en relació a mortalitat, això ja és un estudi només de Barcelona, és que el tràfic és realment el component tràfic és el que té el major dels efectes, però rot d'as també té efecte. I amb aquestes dades, que són just abans de la crisi, mineral d'as encara tenia un efecte perquè hi havia molta obra, però veiem que, bueno, vehicle exhaust, i veiem que hi ha un cert efecte, per exemple, dels sulfats que venen del port, o sigui que no només és el tràfic, les partícules que venen del tràfic, que tenen una certa toxicitat, però sí que ens sembla que són les més tòxiques. I voldria acabar amb dos conceptes. Un, és factible reduir la contaminació de les ciutats. Ciutats tan complicades com Los Angeles ho han aconseguit, on tenen la refineria, on no tenen transport públic, etc. Això és el percentatge de dies que excedeixen els estàndards a Los Angeles. I, com he ensenyat abans amb el tema de Xina, quan es redueix la contaminació atmosfèrica, això va seguit d'una reducció dels efectes en salut. Això són dades d'una intervenció que hi va haver-hi a Dublín. A Dublín utilitzaven el carbó i de cop i volta, d'un dia per l'altre, deixen d'utilitzar el carbó, el prohibeixen. De manera que l'aire
és molt menys contaminat. Aquí en les, perdó. Aquí en les dades hi ha una reducció del 35% en fums negres i de l'11% en SO2. I això ve seguit d'una reducció de la mortalitat cardiovascular d'un 10% i la respiratòria d'un 15%. O sigui, imagineu-vos que pots reduir en una ciutat un 10% la mortalitat. Això és una barbaritat. No tens cap altra intervenció que ho puguis aconseguir, com no estiguis en guerra i paris la guerra. I això és un altre tipus d'intervenció que per mi també és paradigmàtica, perquè Suïssa, als anys 90, van fer un estudi. I van ja estic acabant, sí, sí. I bueno, van veure que hi havia en diverses ciutats hi havia una relació amb la prevalència de símptomes respiratoris, amb la funció pulmonar, i aleshores van fer un pla, ja en aquella època, per al control del trànsit. I Suïssa va ser la primera que va posar a les zones 30, i era molt empipador entrar en una ciutat i tenir de baixar 30, etc. I ells van aconseguir, en una desena d'anys, disminuir la contaminació a la neta Suïssa. Els nivells de contaminació dels anys 90 a Suïssa eren menors, excepte en aquest cas, eren menors del que tenim a les nostres ciutats ara. Bueno, el més interessant d'això és que a Suïssa, malgrat que partien d'una situació més avantatjosa, han trobat, això és només un dels exemples, i això és només un dels outcomes, malaltia respiratòria. Aquí el que veiem és magnitud de canvi en aquests 10 anys de la contaminació, aquells que han reduït més la contaminació. Han reduït fins a 20 micrograms en aquesta ciutat i 5 en aquesta. I quan més reduïm la contaminació, més reduïm la patologia respiratòria. O sigui, el meu missatge és hem de reduir la contaminació, sabem que no hi ha dintell, és una relació dosi-resposta, quan més reduïm la contaminació, més guany tindrem en salut. Això ho han fet, segurament el José María ens ho explicarà, a Europa hi ha centenars de ciutats que han aplicat plans de qualitat de l'aire i ho han aconseguit, i a continuació d'aconseguir això hi ha una millora en la salut de la població. Bé, no m'extendrem això, nosaltres vam fer càlculs de beneficis econòmics amb, amb un altre grup de l'UPF i és evident que hi ha un benefici econòmic i voldria acabar amb el tema dels cobeneficis. En aquests moments, al CREAL, nosaltres entenem que la contaminació atmosfèrica no va sola. Nosaltres en aquests moments utilitzem el concepte de built environment i creiem que la contaminació va amb el soroll, va amb l'exercici físic, va amb la cohesió social, va amb la utilització dels espais verds, la presència d'espais verds. I el que nosaltres hem vist és que fer exercici actiu té diversos cobeneficis. Per una banda, millora la salut dels que fan exercici actiu en contra dels que fan transport passiu. Exercici actiu és anar caminant o amb bicicleta. Però també redueixes la contaminació atmosfèrica perquè poses menys cotxes en el carrer. I amb això jo acabaria. Gràcies. No sé què canviem, no? Molt bé. Gràcies, Jordi. Sí. Bueno. Jo he mantingut el títol, però jo em centraré més en qüestions de qualitat de l'aire i especialment centrar sobre Barcelona. De totes maneres, complementant les dades de Jordi, aquestes són les últimes dades de l'Organització Mundial de la Salut respecte a morts atribuïbles a contaminació atmosfèrica i que en el context europeu representa més de 250.000 persones. És a dir, que estem parlant de quantitats realment molt importants. El que sí que tenim que fer una distinció important és entre problemes de contaminació episòdica i contaminació crònica. I afortunadament,
en el context, en general europeu i més a l'espanyol i més al català, episodis de contaminació, els que hi ha, són d'una intensitat molt baixa, afortunadament. Però, en canvi, tenim un problema molt seriós de contaminació crònica, que és la majoria de la contaminació a la qual tu t'estàs referint. Tenim un problema realment seriós i greu que no hi ha una consciència política de la gravetat del problema que tenim. Això passaré ràpidament. El que sí, únicament faré un comentari que el material particulat és més un problema de fons locals, aunque també hi ha fons regionals i globals. En canvi, els òxids de nitrogen, sent unes emissions realment generades molt localment, també tenen un comportament regional de transport regional i global. Aquesta és la figura feliç dels anys 60, a l'Espanya en desenvolupament, on arribar a tindre el cotxe, que era el 600, era realment alt. Però al costat estan les fàbriques de que fan cotxes, i clar, els fabricants de cotxes han de vendre cotxes. I al voltant del cotxe no sols està a vendre cotxes, hi ha molt més coses que no analitzaré, perquè no és l'objecte de la conferència, però una de les conseqüències dels cotxes són els problemes de congestió, tant en tots els temes de transportabilitat regional, en el sentit nostre del terme regió, com dels carrers. El que sí implica que hem de fer tota una sèrie d'estratègies orientades a fer una reducció de les emissions de tràfic, i aquestes són les últimes dades oficials per Espanya de lo que és emissions de diferents fonts, des de producció d'energia elèctrica a emissions no industrials. El negre és monòxid de carbó, això vol dir que són fonts de combustió. Però, si ho fixeu, la més important d'emissions de NOx és la on-road transport, de tràfic. És la més important. I aquí teniu la gràfica, no està actualitzada al 2012, però aquí és molt plana, és que als 70, és a dir, que després de la dècada dels 60-70, de la dècada dels 600, hi havia circulant a Espanya una mica més de 4 milions de vehicles, i en aquest moment estem al voltant dels 31-32 milions de vehicles circulant. És a dir, que hi ha un salt important d'un procés. Això ha implicat que, si és veritat que l'emergència dels problemes de contaminació atmosfèrica en particular i contaminació en general és al final dels 60 i era la ximenea i el vertit d'aigua residuals, els dos paradigmes de problemes ambientals, avui la ximenea, gràcies a utilitzar combustibles més nets, gràcies a sistemes de depuració, gràcies a sistemes de producció més net, no és que no siguin un problema, però no són el problema. I això ens porta a que els mecanismes que s'indicaven de forma implícita anteriorment, tenim perfectament mecanismes per reduir, i a Europa i als Estats Units s'ha abordat, i quan s'ha volgut, com un exemple és el que ha sortit de Pequín, es pot aconseguir. Una és la planificació urbana, una és impulsar el transport públic, altra és el peatge urbà, que no deixa ser més que el que es feia a l'edat mitja, que per entrar a una ciutat tu pagaves. És a dir, que tampoc són coses tan modernes. Eliminar-lo igual era una modernitat, però igual hem de retornar. I altres són canvis en la velocitat de circulació. Jordi ha mencionat ara de tranquil·litat a 30 quilòmetres dins de la ciutat. Una altra cosa és que en les vies principals de circulació a zones urbanes i zones contaminants, contaminades, va ser el tema desgraciat. Jo penso que va ser desgraciat, per raons que no entrarem al cas, dels 80 quilòmetres a tot el voltant de les entrades a l'àrea de Barcelona, canvis de combustibles, utilitzar gas natural, utilitzar els biocombustibles, jo no soc massa aficionat, no massa entusiasta, tenen problemes ambientals d'un altre tipus,
i canvis tecnològics, que alguns estan molt focalitzats en els canvis tecnològics, com són els vehicles híbrids, els vehicles elèctrics o ja els vehicles que utilitzarien hidrogen. Després tornaré sobre aquests punts i aleshores, essencialment, nosaltres en el Barcelona Supercomputing Centre, la nostra metodologia de treball és la modelització. Però abans d'això, aquest és el canvi que ha hagut en Espanya en els últims 20 anys de dieselització del parc vehicular. A Europa el promís en aquest moment és que hi ha circulant un 55% de cotxes dièsel, en Espanya és més del 75%. Això és l'aposta que va fer el sector de producció de vehicles a Europa amb el motor dièsel, el TDI, i que tenia avantatges des del punt de vista de menor consum de combustible, en conseqüència menor emissió de CO2, però en canvi tenia dues conseqüències molt negatives: el motor és molt més calent, majors emissions d'òxid de nitrogen, que després s'ha vist que són més de les que es pensaven originalment, i també de material particular molt més fi. I això també és el canvi, això és la situació espanyola i això és la situació en Europa, del canvi que ha hagut important de dieselització del parc vehicular tant a Espanya com a Europa. Hi ha els temes d'estructura urbana, estructura topogràfica, és a dir, molta gent quan parla de contaminació atmosfèrica està pensant en la meteorologia. Òbviament, les condicions meteorològiques determinen unes condicions més favorables o més negatives per a fer la dispersió. Però l'important és que hi ha dos altres factors. Un és l'emissió, que és la causa. Els condicionants de dispersió meteorològica estan allà, però el problema és la causa, les emissions. I molta gent vol oblidar-se que el problema és l'emissió. I l'altra és la localització. No tots els llocs tenen les mateixes condicions dispersives. La localització condiciona també molt. I en aquest sentit, i aquí està la diferència Madrid-Barcelona, Madrid té unes condicions de dispersió, a part que la seva distribució urbana està molt més desenvolupada, i ahir teniu el desenvolupament que ha hagut a Madrid des de l'any 93 al 2007 i el que pràcticament s'ha mantingut a l'àrea metropolitana de Barcelona. No entraré en el per què d'aquestes coses, però sí que hi ha un tema que apareixerà més tard. Això és la Barcelona romana. Això ja és la Barcelona, ja ha passat, la Barcelona medieval arribava fins a les Rambles, era aquí, aquí ja és la Barcelona del començament post-1714, perquè la Ciutadella ja estava construïda. I això és la Barcelona de Cerdà, i una curiositat és que el paral·lel i la Meridiana, que siguen un paral·lelo i una Meridiana, es junten al far que hi ha al port de pescadors del port de Barcelona. És una curiositat. I això és la Barcelona actual. Ja és una àrea metropolitana que invadeix no únicament la zona costera, sinó també fortes connexions. És a dir, que, i a més, Barcelona té uns condicionants molt particulars, no únicament Barcelona, tot una àrea pràcticament costera, des de Mataró fins a més a baix de Salou, abans de l'Hospital de l'Infant, que està molt protegida per el Pirineu, el Prepirineu, la Precosta i la línia del litoral. Això fa que tinguem aquest clima molt bo, però ens dona unes condicions de dispersió no molt positives, no molt afortunades. De totes maneres, tampoc hem de flagelar-nos. És a dir, la Barcelona de 1856, quan s'estaven tirant les muralles, també tenia unes condicions no molt... I també a finals dels anys 50 teníem tot el tren obert al carrer Aragó. És a dir, que també donaven... Tots els edificis del carrer Aragó estaven negres.
Y aquí está el paralelo de comenzamientos del siglo XX y aquí está el paralelo de comenzamientos del siglo XXI. Es decir, que tenemos que tener también un tema de referencia histórica a on estem, qué mejorar y qué tenemos que mejorar. Es decir, la meva perspectiva es que el món es pura, es dinámico y tenemos que anar. Aquesta yo le tengo una atención particular porque va a ser el último episodio que va a veure Barcelona degut a una contaminación de fums negres, que a las horas deían fums negres, que era el método de mesura del material particulat, y de SO2. Va ser a diciembre, un clàssic situación de anticiclo invernal, a diciembre del 86, això es por el matí, fixeu-vos que la capa límite está bien abajo, y que está, això, la foto está agafada desde la planta de la Escuela de Ingenieros Industriales, que dona una perspectiva a toda la ciudad. Al migdia, la capa se había desenvolupado, no massa, y después por la tarde, que está feta de otra hora, estaba ya cayendo, y això es Montjuïc, y ya estaba cayendo por la tarde. Y això es una vista del 2006, pero que es muy actual de esta Barcelona, que encara tenim problemas de contaminación crónica, con algunas situaciones de episodios, pero son episodios que no son los del 86, afortunadamente. Pero ya que estas dos Barcelonas, y utilizo Barcelona simplemente como un ejemplo, como una referencia que os pueden extender a otras zonas. Sencillamente en España los dos puntos negativos greus son Madrid y Barcelona, pero después ya Valencia, Bilbao, Zaragoza vagadas, Sevilla vagadas, etc. El tema es que las condiciones de dispersión que tenemos están muy condicionadas por nuestra situación costera, nuestro espléndido sol y nuestra situación esencialmente costera. En cambio, al centro de la península, un clima molt més continental, tiene una mayor capacidad dispersiva. Fixeu-vos que aquí a Madrid se ha anat al plumall urbà, que es en Europa, se'n va. Y aquí, en cambio, a la zona costera tenían procesos de recirculación costanera muy importantes, muy significativos, que fan que tinguem la situación. Això lo veiem también aquí. Fijaros que, casualidad, todas las líneas de tráfico y de autopistas, etcétera, están ahí. Fijaros que aquí el ejemplo está para poder posar de manifest que hay diferencias dispersivas de gut frente a un no igual, pero muy equivalent patró de emisión, las condiciones de localización frente a una meta, esa mateixa situación de contaminación atmosférica, de situación de dispersión, la localización determina. Y a solo veiem que aquí a Barcelona, en estiu, por una causa que ahora explicaré, la capa límite raramente pasa de 1.500, 1.800 metros, en cambio, a la zona central peninsular, pot arribar a más de 3.000 metros de altura. Es decir, que la tapadera, que la capa límite significa sobre el sol, no siempre está a la mateixa altura. En algunos, hablando de otra forma, en algunos jocs la olla es más petita y en las otras la olla es molt más grande. Con lo cual, pues son diferencias. La raó es que tenemos un y si aquí hay algú que fa vela, sap que a l'estiu tendrá més vent cuando surte a la tarde, a las 3 de la tarde, a las 4 de la tarde, porque tiene una brisa ben desenvolupada. Y eso es el tema. A Barcelona, al matí, tenemos, especialmente a l'estiu, a nivel también, pero un proceso molt més reduït, pero esencialmente a l'estiu molt més important, tenemos una situación que la brisa avanza sobre la costa y se forma la recirculación sobre la línea costera donant una capa a 800 metros. Al interior, a la zona del Vallès, ya vens de altura, pero son de montaña, no tan importantes. Después del migdia, la brisa té energía suficiente, energía mecánica, para pasar sobre la línea costanera, sobre el litoral, la línea del litoral, y reforzarse dos procesos de inyección entre los vents de anabàtics, de vents de muntanya positius, i retornar lo que veien a esa a capa límite a los 1.600, 1.600, 1.800, depèn de la intensitat del dia. I en canvi, per la nit, ja quan el sol
cau, comença a tranquil·litzar-se tot, queden restos de certa energia mecànica, però no tèrmica, que s'està dissipant completament, i aleshores ja tranquil·lament al llarg de tota la tarda, des que cau el sol, fins tota la nit, un desenvolupament d'una brisa del terral fins que porta tots aquests contaminants que han estat durant el dia, els porta per els valls en direcció a la mar. Con lo qual, al dia següent, quan se desenvolupa la nova dia de brisa, torna una altra vegada. En canvi, sí que és veritat que aquests contaminants que van en aquesta línia de recirculació queden exportats a l'exterior. És a dir, hi ha un doble procés, en superfície van i tornen, en canvi, en altura, sobretot els de la tarda, no els del matí, sí que són injectats en el procés aquest que apareix a dalt de subsidència, que engloba ja la transició a transports més peninsulars i no tan costaners locals. És a dir, que tenim una situació realment de dispersió limitada i complexa. Nosaltres estem veient en sistemes de modelització, hem desenvolupat tot un sistema de pronòstic, lo teniu ahí, està a la pàgina web, està en llibre, lo podeu utilitzar, lo podeu mirar, etc. I que en part hi ha alguna simulació que ja és. En aquest moment és un dels sistemes mundials de referència de pronòstic de qualitat de l'aire a nivell mundial. I ara no passa això. Bé, doncs la saltarem. Un altre dels elements d'aquest sistema és que no solo modelitzem, sinó que en temps real també estem avaluant com està funcionant el pronòstic i què és el que ha passat. Això és l'estació que està ahí a l'Eixample, la del costat d'Urgell, València, Aragó, Urgell, València, i això és l'any 2011-2012. El verd són les mesures i el vermell són la modelització de valors horaris. Aquí falta alguna cosa de modelització perquè van canviar l'ordenador, el supercomputador, i per tant encara no hem refet les simulacions antigues. Però el que és important d'aquest, i és un exemple, el que és important d'això és que el valor que Jordi indicava de 40 micrograms metro cúbic mitjana anual està aquí, i aquesta és la de 200 micrograms metro cúbic, que és el valor horari. Si veu, alguns dies s'han passat, però normalment no es passa el 200, i en el 2012 encara menys, afortunadament. Què ens està dient això? I si mirem la desgràcia, tres quartos de lo mismo. Que ens està dient dues coses, entre altres més, però dues coses com a mínim. Una, que el valor de 200 horari és molt laxo, perquè l'administració no donarà una situació d'alarma si aquest valor no es supera. Però, en canvi, podrien estar molts dies a 80, a 100, a 120, ja que són valors importants de nitrogen. I l'altra és que, clarament, el valor mitjà anual no es complirà, perquè si hi ha molts dies a dalt de 40, la mitjana anual no. És a dir, tindrien que estar sistemàticament, per arribar al 40 de mitjana anual, sistemàticament a 30-35, i permetre que algun dia passi a 80-100. I això és el panorama dels dos últims anys. I si mirem en PM10, estem millor, però perquè el diari és de 50 i l'anual és de 40. Però sí que tenim també situacions que el de 40 no és possible complir-lo. I això és la situació d'acord que són les dues estacions urbanes, però és que la contaminació dins de Catalunya, la zona més greu, més negativa i també d'alta densitat de població, està a la zona de l'Eixample, a la Barcelona central, a l'Eixample i a la zona vella. I és on està el núcleo més important de contaminació. I aquesta és, això empalma amb una de les primeres transparències, que és que tenim una situació de contaminació crònica, sistemàtica a Barcelona i també alguna cosa no tant d'això. És veritat que la situació ha millorat molt. Això és una
evolució des de l'any 79 de mitjanes de la ciutat de Barcelona, i veiem que afortunadament el que us comentava, que el material particulat i S2, el de S2 ha deixat de ser un problema a pesar del tema que tenim al port, ara ho veurem, però que des de ràpidament, quasi 20 anys, tenim uns nivells de N2, uns nivells de material particular, perquè són fums negres, però això és PM10, que no és el mateix, és a dir, aquest valor de PM10 aquí és molt més important que aquest valor de fums negres, i també hi ha un repunt de la capacitat oxidativa de l'atmosfera de Barcelona. És a dir, es manté un nivell de capacitat oxidativa perquè la concentració d'ozó, que són valors baixos, però significa que la ciutat de Barcelona manté i ha incrementat els últims anys una certa la capacitat oxidativa i, per tant, d'agressió a la salut degut a l'ozó. Això també, si mirem una perspectiva més a tota Catalunya, veiem que el compliment del 40 de mitja anual de certes poblacions està essencialment a tota l'àrea metropolitana i que en material particulat són el mateix. I això és degut essencialment a què? És degut a això, ara són dades d'un inventari d'emissions, acabem d'actualitzar l'inventari d'emissions altament desagregat. I una de les característiques també, i això permet fer similituds, és que, per exemple, la població de lo que és tota aquesta zona, a Barcelona tenim les centrals de ciclo combinat del Besòs, 4 i 2 al port de Barcelona, tenim una incineració, tenen encara aquí tenen certes cementeres, tenen un port, tenen l'aeroport, i més, si comparem això amb Madrid, Madrid no té producció elèctrica, no té cap d'indústria energètica, no té incineració, no té indústria manufacturera, té molta indústria logística i no té un port. Això són dos elements, hem dit la causa, les emissions. A Barcelona, aquesta àrea, els NOx, un 59% és de tràfic i un 17% és el port. El reste ja està més dividit. Punt arriba, altres inventaris donen altres valors, però punt arriba, punt abans, estem així. En BOX, en no metànic volàtil orgànic carbon, compostos orgànics volàtils, el tràfic aporta al voltant d'un 33% i la combustió d'un 60%. A nivell de CO2 és el port, essencialment és el port. Mentre el marine bunker, que és un combustible residual, i està ahí, en les operacions. El problema és més complicat de resoldre perquè sí que és veritat que una de les solucions són una connexió elèctrica als barcos, però tots els ports es tenen que posar d'acord en que el port de Barcelona no pot tindre una connexió, el de Marsella un altre diferent, el d'Atenes un altre diferent, i posar acords internacional és molt complicat, però és la qüestió. El monòxid és tràfic, afortunadament els nivells de monòxid són baixos, no genera un problema, i material particulat el 86% prové de tràfic. És veritat que d'aquest 86% en general un 43% és el que surt per el tub d'escapament, i l'altre ve, com s'ha indicat, ve de la rodadura dels pneumàtics, ve del consum dels frens, si no, no haurien de canviar els pneumàtics, no haurien de canviar els frens dels cotxes, i de l'asfalt, d'aquestes fonts complementàries externes, però que estan en el fet de circular. I PM 2,5, 3/4 del mateix. I això dona que Barcelona, i això és una simulació d'un dia d'estiu per a NOx de NO2, té aquesta component complicada, es veu les files de circulació, i això és el plomall de la indústria química de Tarragona. Això que a Tarragona
les fonts més principals són indústria química, refineries, tendors, però una important, etc. En canvi, a Barcelona no és el cas. Hi ha aquest procés de transport i recirculació degut a nostra condició costanera i a tots els processos importants de diferència tèrmica entre la temperatura del mar i la temperatura de terra de l'interior. Què mesures es poden fer? Nosaltres hem fet una llarga llista de treballs que estan ahí, pues, mejora, límites d'emissió, mejores tecnològiques, renovació del parc vehicular, estem esperant l'entrada encara de la Euronova, combustibles alternatius, utilització de gas natural, utilització de vehicles híbrids i ara estem acabant un treball sobre el vehicle elèctric, introducció de la limitació de velocitat a 80 km/h a Barcelona i després també estudis de canvi del patró de circulació dins de la ciutat. Dos dades, i pràcticament ja estic acabant, és que la limitació de la ciutat de Barcelona va representar una reducció de una millora de la qualitat de l'aire del 12%, essencialment a les zones que estaven al voltant de les autopistes i les vies i autovies d'entrada. Perquè hem de tindre que és veritat que una ximenea a 60, 80, 100 metres d'altura fa una dispersió del material injectat a un territori important. Però l'autopista, als cotxes, l'emissió és a 20-30 centímetres del sol, per tant la distribució és molt dependent de la secció transversal al costat de les autopistes. Però és que al voltant de les autopistes i autovies d'entrada a Barcelona viuen 1,5 milions d'habitants. És a dir, que, no és, que és una quantitat suficientment important. I va representar també una reducció de l'emissió, va representar també una reducció del soroll, va representar també una reducció de la los accidentes de tráfico. El 2008 las empresas que se dedicaban a hacer transporte a las grúas para retirar coches accidentales es van queixar de decir que no tenían trabajo. Entre un indicador. Lo que pasa es que va a entrar en una dinámica de lluita política. La verdad es que la eliminar los 80 kilómetros para intentar ser objetivo és que no va ser una eliminació total, va ser una eliminació reduïda i han quedat una situació més. Però el problema és que tenim aquesta contaminació crònica que necessitem reduir-la clarament. És veritat també que la reducció estava essencialment al voltant de les autovies i autopistes, al centre voltant de Barcelona, és a dir, a les muralles que representen la ronda, és a dir, Barcelona elimina les muralles, no recordo la data exacta, però al voltant de 1857 exactament, però en 1992 crea una nova, un foso, que són les rondes. Dins de les rondes, ja estaven les rondes quan s'inauguren el 15 de maig del 92, començava a funcionar a 80 km i cap persona es va queixar. Ahí, al centre, és veritat que la mesura dels 80 km no afectava perquè les vies d'entrada estan als baix de Llobregat i del Besòs. I era on més afectava, i les zones de Badalona i les zones de Castelldefels. És a dir, que ja per concluir, tots els sistemes de millora per a reduir la contaminació atmosfèrica en ciutats hem de tindre molt en compte qual és la composició del parc vehicular. Hem de tindre molt en compte els diferents sectors. Per exemple, per això he indicat les diferències entre la situació a Barcelona i a Madrid, que són les dues zones més importants de contaminació a Espanya. És molt important també tindre en compte la topografia, les condicions meteorològiques que definen el patró de transport i la relació de tal. No hi ha, sí que és dir, hi ha tot un conjunt de mesures de bateria que es poden obtindre, però que han de ser avaluades case to case, caso a caso. No poden, és a dir, poden saber qual és l'orientació, però el resultat concret ha de ser avaluat caso a caso. El que sí, ja pràcticament per terminar, és que el tema de vehicle elèctric, que ho vam discutir l'altre dia,
De resultats que tenim de su efecte en la qualitat de l'aire per a Barcelona o per a la zona de Barcelona, la zona de Madrid, té un efecte clar, però que la resiliència, la capacitat per no canviar del sistema és molt important perquè la part vehicular que està transitant és molt alt. Tenim una densitat vehicular molt alta, especialment a Barcelona, i aleshores hem de reduir fortament el nombre de vehicles o canviar el nombre de vehicles des de dièsel i gasolina a elèctrics. Ganaríem molt la qualitat en salut i la qualitat de vivència urbana, ganaríem molt. No obstant, a nivell d'emissions de partícules, l'emissió de rodadura, l'emissió dels frens i l'emissió de no, de l'onomàtic, de l'asfalt, això continuarà. I després, els comentaris que es diuen de que no feran soroll i, per tant, serà un problema, no és veritat. I no és veritat per dos raons. En primer lloc, perquè el soroll de rodadura continuarà. I després, recordeu que quan es va instal·lar de nou el tramvia a tota la Diagonal, que va veure certs accidents, és veritat, perquè era la reintroducció i la gent va veure cert soroll, passarà el mateix. En aquest moment, tecnològicament, el vehicle elèctric està absolutament ja disponible per el seu ús urbà. En aquest moment, la disponibilitat de funcionament d'unes bateries d'un vehicle únicament elèctric és de 150 a 200 quilòmetres, depenent si és hivern o estiu, depenent si utilitza més climatització o calefacció. La circulació urbana normal és de 50 quilòmetres. I estic parlant no per a flotes cautives, sinó estic parlant per a una persona, per a un ciutadà corrent normal. Una altra cosa és si volem anar-nos de Barcelona al Pirineu. Això és una altra cosa. Que també hi ha opcions, però ja són altres coses. Però que el que passa és que hem de tindre en compte i guanyaríem qualitat de l'aire. No seria una solució final total, però guanyaríem molt en moltes coses. Hi hauria, passaríem d'una contaminació, d'una emissió directa a una emissió indirecta en el mix elèctric, però el mix elèctric també té que reformar-se i tampoc entrarem avui a hora, però que és un tema molt, molt greu i molt important a l'Espanya actual, la dinàmica de generació elèctrica que estem tenint. És a dir, que també hi ha una acció dels productors de vehicles tradicionals perquè és un canvi del model de cotxe, del vehicle elèctric. A nivell de manteniment, a nivell de concessionaris, a nivell de... canvia moltes coses. Per tant, el sistema sempre, fent-se els canvis, és molt conservador. Moltes gràcies. Preguntes o alguna qüestió per fer, per quedar tot clar. Una pregunta. Europa ha apostat directament amb el vehicle elèctric, igual que el va fer abans amb el gasoil? No. No directament? No. Europa, hi ha una resposta diversa. És a dir, qui va apostar per el vehicle elèctric realment va ser una companyia japonesa, Toyota. El vehicle híbrid. El vehicle híbrid. A Europa realment hi ha hagut una companyia que està apostant per el vehicle elèctric, que és Renault. Renault i Nissan, que són els mateixos. Estan apostant, realment. Opel també ha començat a apostar també pel vehicle elèctric. En canvi, els grans productors de cotxes alemans, Mercedes, BMW, Audi, Volkswagen parece que està canviant una mica al seu tarannà. Realment no. Hi ha també un tema de desenvolupament tecnològic, és a dir, un vehicle elèctric, un vehicle normal, que el que els fabricants de vehicles denominen plataforma, tarda 5 anys en desenvolupar-se.
Aleshores, agafar el retard tecnològic en la utilització de bateries han començat per plataformes grans, per vehicles grans, quan no té molt sentit, però tenen que fer el viatge per agafar. En canvi, és dir, que sí que és veritat que a França hi ha hagut, està havent una resposta orientada al vehicle elèctric, especialment per Renault, però també per Opel, és dir, per exemple, tu con Opel, en Espanya no ho sé, a França segur, tu pots fer llogar el cotxe el fi de setmana, l'oferta que tenen del vehicle elèctric, que és una combinació elèctric i gasolina, però sempre funcionant en elèctric. No és com un híbrid que la bateria, la recarga és molt limitada i, aunque hay el plug and play, però que, si no, comença a funcionar el de gasolina. No, l'aposta d'Opel és que el vehicle elèctric sempre funciona amb la bateria i la gasolina recarga la bateria. Hi ha moltes possibilitats ahí, és molt complexa, però està d'ahí. Era bàsicament, tots els càlculs es van fer sobre el dany en salut i eren directes i indirectes sobre salut. Es quantificava les morts, les admissions d'urgències, la baixa laboral, era un càlcul en salut, no sobre béns immobles, etc. Vegetació. Pensem una cosa, que tenien a tot el que és la política ambiental hi ha un punt cínic en el sentit que sempre les declaracions són per a la millora del medi ambient, etc. Com totes les espècies, l'home també és una espècie que mira per se, és a dir, essencialment, i nosaltres aquí aquesta tarda hem fet el mateix, els límits que hem posat per a mantenir la qualitat de l'aire orientat, han sigut orientats a la salut, no han sigut orientats a la vegetació, d'acord que ens estàvem focalitzant en zones urbanes, però per a els bosques, les masses forestals, no hem parlat de res. És a dir, sí que a nivell de papers, a nivell de declaracions, les paraules surten molt bé, però la realitat després és que ens estem focalitzant essencialment en la nostra salut, la salut del bosc i del pi o de... Bueno, sí, també, però en una segona o tercera derivada. Sí, no, sí que hi ha molta evidència sobre això amb els estudis que... Depèn del contaminant, hi ha contaminants que no, com s'ha dit, però, per exemple, les partícules ultrafines sí que tenen una dispersió molt ràpida. Del centre, si tu agafes el centre de la Diagonal, o agafes a 50 metres de la Diagonal, o agafes a 150 metres, hi ha hagut una caiguda que pot ser de 5 vegades. Aleshores... Per partícules de 2,5 micres no, perquè són molt més estables, però per partícules ultrafines sí que sabem que hi ha una gran diferència. De manera que, per exemple, nosaltres hem fet aquest estudi d'escoles, que hem estat mesurant 40 escoles, i el rang va de 20 a 80, per dir-te. Hi ha escoles que tenen nivells de contaminació de 20, de NO2, per exemple, i hi ha escoles que tenen nivells de contaminació de 80. De carbó elemental hi ha escoles que tenen nivells de 0,4 i escoles que tenen nivells de 6. O sigui que dins d'una ciutat com Barcelona podem tenir un rang, en aquest cas, de quasi entre 15 i 20 vegades. Pensa que i tot això
no és únicament una foto fixa, sinó que és una foto dinàmica dins d'un cicle diari. Però, efectivament, tota la malla urbana de carrers condicionen el patró de... Jo he parlat més un patró dinàmic d'una escala de ciutat, però dins de la ciutat, dins del carrer, hi ha diferències significatives entre una zona i altra. També hem comentat amb el tema de la velocitat, o parlant dels 80 km per hora, diguéssim que la visió superar aquesta velocitat és molt més gran, que si es pot posar. A veure, és una paràbola. És una paràbola, el que sí és veritat és que és una paràbola al voltant dels 80, és a dir, si a les 70-60, i als 90-100, molt plana. És a dir, que és un òptimo relatiu important, i que anar a 70 o anar a 90 no es perd molt, però es perd. Però sí que és una paraula. A veure, quan el cotxe està circulant a baixes velocitats, les condicions de... I això, afortunadament, ha millorat, perquè abans el cotxe tenia el parc motor molt a una punta, era molt puntiagut. Avui dia els cotxes tenen un parc motor molt més pla, és a dir, que la seva variació de la revolució de funcionament del motor no afecta tant a les condicions de combustió. És a dir, abans, per això canviaven de marxa molt ràpidament per a buscar en el moment més òptim de circulació i tu lo notaves al soroll del cotxe. Avui dia el canvi de marxa no necessites canviar tant de marxa perquè el parc motor no és un pic, sinó que és més un plató. Això, afortunadament, els cotxes tenen aquest més, no únicament des del punt de vista de l'eficiència de la combustió dins dels cilindres, sinó també en tot el sistema de canvi de marxes i d'aprofitament. Però és un òptim, però no, sí que és veritat que és un òptim molt suau hacia el voltant. És a dir, que tampoc, donada la situació de contaminació, és convenient acercar-se al 80, però si anem a 70 o anem a 90 tampoc és greu. Quan està funcionant a baixes velocitats, el motor està més, és una combustió no tan eficient i més freda, per tant, ahir estem donant més CO, més volàtils i més partícules. Quan estem anant a més velocitat, el motor està més revolucionat, més calent, fa una combustió millor, però, com està més calent, dona més òxidos de nitrogen. És a dir, que no tota la emissió és directament uniforme en funció independentment de la velocitat, sinó que a baixes velocitats ens dona uns contaminants i a altes dona altres contaminants. El 80 és un equilibri òptim entre unes condicions de circulació i altres perquè és el punt on la combustió és més eficient i, per tant, consumeix menys, fa una emissió més reduïda de CO2 i una reducció més reduïda del resto de contaminants de combustió. Però sí que és veritat que avui dia 70, 90... Però aquí, en el cas de Barcelona, va ser un problema absolutament de deriva política, perquè a Espanya mateix tu vas a l'autopista, no recordo el número, però la que va Pamplona-Bilbao-Santander, quan passes sobre la zona urbana de Bilbao, és a 80, el resto és a 120. La que baixa per la costa quan passa al voltant de Múrcia, quan passa en la zona que és realment urbana de Múrcia, va a 80 i cap persona ha posat el grit al cel. Va ser una deriva política que ja està. A mi m'agradaria introduir un tema de cara al control de la contaminació i que és la proposta de les macroilles. Aquesta és una proposta que específica per la ciutat de Barcelona. Diríem que és arribar a fer un Enric Granados cada tres carrers, no? Però a més amb xarxa, de manera que tu tens el creuament dels carrers que només tenen accés al servei per als propis veïns, aquelles cruïlles es converteixen en una plaça. En canvi, Enric Granados ara no ho pot fer perquè
no hi ha cap carrer que el crevi que sigui de les mateixes característiques. Aquest pla, que pel que nosaltres entenem el CREAL és el que té més, que és el més ambiciós i el que creiem que realment reduirà d'una manera notable la contaminació, persegueix no només treure cotxes del carrer, que és el que s'ha de fer a Barcelona, perquè no és només un problema de la qualitat dels cotxes, sinó de com els cotxes ocupen l'espai. Aquest pla fa que, un, la gent es desplaci més amb transport actiu, augmenti la cohesió social, disminueixi el soroll, i això, des d'un punt de vista de tots els cobeneficis per la salut, creiem que seria molt notable. Canviaria radicalment l'ambient de la ciutat en moltíssims aspectes. I bé, no sé, jo ho llenço aquí perquè si en voleu parlar, si voleu discutir-ne, no? D'aquest pla. També jo per això ho preguntava abans, tu, el carrer Canals o algú, perquè si suposem que el Rodó i Pescant no va ser el mateix, que està millor que passin tots concentrats per un carrer que és més fàcil de gestionar si tens una merda, si tens no sé què, o que tinguessin circuit repetits, no? Perquè si tens el mateix nombre de cotxes repetits en tres carrers, diguéssim que la concentració de partícules de cada un d'aquests carrers serà més baixa, no? En canvi, a veure, el tema és més complex en el sentit que el problema és tenim massa cotxes i con un cotxe elèctric guanyaríem molt però no solucionaríem totalment el problema. Perquè a més la introducció del cotxe elèctric seria progressiva, no seria de la nit al matí i me acuesto i me levanto, no seria així. Però no s'oblidem també que hi ha unes condicions dispersives que tenim no perfectes, no molt afavorides, però la ganància més important del que implica aquest model de redistribució urbana, que per si mateix tampoc soluciona totalment sin canviar la tipologia de vehicles al problema, seria que ganarien en habitabilitat, en disfrutar la ciutat, en una altra ciutat no dominada per al cotxe, que el cotxe té la seva raó de ser. És a dir, això penso que, i amb totes les conseqüències de millora de la salut pública i que, agafant algunes de les qüestions, ens portaria a una reducció del cost sanitari per prevenció i no simplement per reducció de pressupost, que són dues coses molt diferents. Aleshores, és veritat que en aquest moment tot el discurs ambiental, tot el discurs climàtic, amb tota la pressió neoliberal, no està molt afavorit, però també hem de mirar altres factors que són molt consubstancials a nosaltres, a Catalunya. I és que a Catalunya ens agraden molt els cotxes. És a dir, s'ha lluitat per tindre un circuit de Montmeló, etcètera, etcètera. Rails ha hagut tota la vida i quan no tenien circuit, als anys 50 muntaven el circuit de la Diagonal, Port Adal, és a dir, que als anys 50 Barcelona ja participava en els Grand Prix, és a dir, hi ha un RAC molt fort perquè hi ha una població catalana que l'agrada molt el cotxe. Per tant, és una condició de context que està també al carrer i que condiciona les decisions. I després hi ha un altre factor, és a dir, per utilitzar el transport públic hi ha un tema d'una redistribució i també un temps d'espera. És a dir, tu tens un temps d'espera en el qual decideixes anar en metro, en autobús o no, i una facilitat d'ús. I això ho podem veure en certes ciutats europees on la connectivitat entre diferents tipus de transport està molt ben pensada. Però també hi ha una raó individual,
Y es que cuando una persona termina, acaba el seu treball, cuando agafa el transport públic, encara no está a la seva casa. Tú sortes del treball y tú agafas transport públic, encara tens la sensació que estás treballant. Es cuando entras a la puerta de la teva casa cuando tens la sensación de entrar. Es verdad que si te posas el iPod o el esto y tal, pues ya fas una mica transitori. En cambio, si tú sortes del treball y entras al teu coche y te tancas dentro del teu coche, estás en la teva isla mecánica con rodas. Y ya tienes la sensación que estás no estás a casa teva, pero estás en una cosa teva. Y ya tancas la sensación del trabajo a la sensación de ya particular individual. Y eso también es una otra condicional que está ahí y que es una realidad, y no considerarlo pues no es correcta. Es decir, que las cosas son molt més complejas encara. Pero lo que sí es importante y está claro, y las raons son totalmente evidentes, aunque desgraciadamente en aquel momento no está en el discurso político del nuestro país, es que necesitamos mejorar la calidad del aire porque ganarían molt en salud y en habitabilidad. No, només em deixes un moment. Si guanyaríem, per cada 10 micrograms de partícules que reduíssim, guanyaríem mitjan d'esperança de vida, lo qual és moltíssim. De manera que, per exemple, a iguals condicions, de cosa que no sabem, però imaginem-se que les condicions de dieta, etc., de totes les altres variables que afecten la salut fossin igual entre Estocolm i Barcelona, els suecs viuen un any més que nosaltres per aquesta raó, no? Sobre els aspectes culturals ho comparteixo, evidentment hi ha moltíssimes variables en tot aquest joc i que hi ha d'haver-hi un canvi cultural molt important des d'un punt de vista mèdic, i això en els metges és un discurs que hi ha entrat i tots els metges des de tots els nivells ho recomanen, és el fet de fer exercici, és a dir, els 5 quilòmetres, de 3 a 5 quilòmetres de caminar diaris és una recomanació constant, i això té a veure amb que hauríem de tenir el lema que desplaçaments per sota de 2 quilòmetres no es pot agafar el cotxe. O sigui, un desplaçament per sota de 2 quilòmetres, que és la majoria de desplaçaments que es fan a la ciutat de Barcelona per part dels habitants de Barcelona, dels que venen de fora, que són els que circulen més a Barcelona, precisament, però si aquest lema aconseguíssim incorporar-lo, milloraríem també. És a dir, actualment, per desplaçaments que són de més de mig quilòmetre, hi ha la cultura que necessites agafar un transport públic o el teu cotxe. I això, des d'un punt de vista de salut, no té sentit. És a dir, sigui quina sigui l'edat, la gent hauria de desplaçar-se perquè no és un tema de temps. Perquè 2 quilòmetres són menys de mitja hora i amb transport públic pot ser, ho fas en 20 minuts, en total guanyes 10 minuts i millores molt la teva fitness, etc. El rendiment cardiovascular, el teu rendiment muscular. De manera que per part dels metges això seria una cosa fonamental. I això, bueno, aleshores, el cotxe, i amb això acabo, el cotxe evidentment té la seva finalitat, però el cotxe dins de la ciutat, per desplaçaments de la ciutat, jo diria que no en té cap de sentit si aquests desplaçaments han de ser per sota de 2 quilòmetres. No sé, endavant. Jo volia preguntar, ha dit això de l'exercici, igualment creu que els metges recomanarien caminar aquests 3 quilòmetres si fos per la Diagonal? Nosaltres això ho tenim claríssim. Els estudis que hem fet nosaltres diu que, o sigui, per exemple, nosaltres vam fer un estudi de la incorporació del bicing. Els 35.000 primers persones que al posar-se en bicing, nosaltres vam estimar que passaven d'anar amb cotxe a anar amb bici, que no era un model, perquè alguns venien d'utilitzar transport públic o anar a peu, però bé. Amb això, el resultat era que en un any es salvaven 9 persones, o sigui, guanyaves 9 persones any d'esperança de vida amb tots aquests 35.000
perquè havien fet exercici físic i en perdies un per culpa de la contaminació que els hi augmentava i els accidents de bicicleta. O sigui, és un balanç, el fet d'anar amb bicicleta, és un balanç en què et contamines més i perquè fas anar més els pulmons, etc. Estàs pel centre del carrer, tens més risc d'accidents, però el que perds amb això ho guanyes 9 vegades amb el que guanyes de posar-te de fer exercici físic. Aleshores, això coincideix amb altres estudis que posteriorment hem fet i la cosa està clara. És a dir, és millor fer exercici que no fer exercici, sigui on sigui. Ara, si tens opció de fer l'exercici al Parc Cervantes o a la Diagonal o en un carrer secundari o a la Diagonal, fes-lo en un carrer secundari. Però si no tens opció, és millor facis exercici per la Diagonal. Jo volia afegir un comentari també circumstancial de localització. És dir, en una de les transparències que Jordi ha posat, es veia una contaminació més de material particulat a la zona de Barcelona que a altres ciutats del centre i del nord d'Europa. És que no, ja sortint de la dinàmica de transport contaminant a la ciutat de Barcelona, a la zona costanera mediterrània de l'est peninsular, hi ha que un patró de qual és la precipitació que hi ha al centre i nord d'Europa i la que hi ha al Mediterrani. I qual és també que quan ja tenia, és dir, jo me recordo una vegada en un viatge al País Basc, que una persona que va vindre un fi de setmana, que va estar plovent tot el fi de setmana, carai, aquí lo tienen todo muy verde, pero lo sudan, és dir, i al sur, pues no hi ha tanta precipitació i no tenim cespa natural, és dir, no tenim precipitació, no tenir el sol moltes vegades és amb pols i quan hi ha vent important el pols, no res suspensió dels cotxes, sinó pols natural que se levanta i això dona que el nivell de concentració de material particulat natural de nostra, de l'àrea mediterrània en condicions naturals no de forçament humà són més altes que les del centre i nord europeu perquè estan tot el dia anant cel gris i nosaltres tenim el cel molts dies, afortunadament, un cel blau. Sí, sí. És a dir, hi ha coses positives i coses negatives. Digues, digues. Tu pregunta el que vulguis, sense cap problema. Sobre la reforma energètica, perquè yeah. Crec que d'alguna manera té un efecte també sobre aquestes qüestions. Ja sé que és un tema molt, potser molt extens, però... A veure, el que tindríem que tancar ràpidament, no, és dir, no tant per, o sea, per qüestions de contaminació atmosfèrica, però que no està afectant a les ciutats, per la localització de les centrals tèrmiques que estan utilitzant carbó, és deixar d'utilitzar carbó. Que en aquest moment és el 20% de la contribució del mix elèctric en la generació d'energia elèctrica a Espanya. I més per raons d'emissió de gases d'efecte hivernacle, de CO2, que és dir, entre les raons, la primera és reducció d'emissions de gases de CO2. També de contaminació atmosfèrica, però els plomalls de les centrals tèrmiques tenen ximeneies molt altes i essencialment és un altre tipus de contaminació de la que estem patint crònica a les ciutats espanyoles. Després hi ha un problema també important de la vida útil de les centrals nuclears que estan passant de 30 a 40 anys i després hi ha un altre problema respecte a que es va fer tota una política desmadrada, no controlada, no planificada de construcció de centrals de cicle combinat. Penseu que en un moment determinat, al voltant del 2006-2007, hi havia plans de construcció de cicles combinats de 10.000 megawatts elèctrics a la zona d'Extremadura,
12.000 megawatts elèctrics a la zona de Madrid i voltants, de 4.000 megawatts elèctrics a la zona d'Astúries, és a dir, una sobrecapacitat, perquè s'estava augmentant la demanda de consum elèctric d'un 5% anual. I això fa que en aquest moment que hi ha una reducció important, doncs els cicles combinats no tenen rentabilitat econòmica. I això està portant que, com està en mans de companyies que depèn de bancs, enfront de les energies renovables, que encara en Espanya en el mix elèctric la contribució és del 30% de l'últim any i d'aquest any, està reduint la capacitat tecnològica que té Espanya en molins de vent i en fotovoltaica. És a dir, que hi ha una lluita perquè els propietaris de los molins de vent és mix, però fotovoltaica està molt més repartida i no depèn tant d'un propietari. És a dir, que hi ha unes inversions fetes antigues, no hi ha les hidràuliques que són renovables, sinó en cicles combinats que no estan funcionant, les hores que seria bo i d'utilització del gas natural, dels plans d'utilització del gas natural associat i aquesta confrontació entre utilització de cicles combinats versus renovables no s'està penalitzant i està portant a una situació de destrucció de tot un ventall d'oportunitats, no únicament al nostre país, sinó globals. I això, a més, i no m'importa dir-lo, té una altra deriva, i és que part del problema de l'atur que tenim a Espanya és que Espanya ha creat molt... Els llocs de treball que s'han creat en tota la dècada del 2000 eren, i el meu comentari no té cap voluntat racista, essencialment és llocs que han estat coberts per immigrants. I aleshores el sistema universitari espanyol ha format a molta gent amb una qualitat bastant bona, millorable, òbviament, però bastant bona, però el sistema econòmic no està generant llocs de treball per els fills o la gent que s'ha format en Espanya perquè no hi ha inversió industrial. I això és part de la deriva. I aquesta discussió entre sistemes tradicionals de generació d'energia elèctrica i energies renovables està en la part d'aquest mateix confrontament del model socioeconòmic que tenim en aquest moment a Espanya. I perdonat la deriva. Clar, necessitaries... Hi ha un estudi d'una mascareta però supercara que hauries d'anar als Estats Units i comprar-la. Les altres mascaretes no serveixen per res. Això és un... No, perquè, esclar, són ultra fines. Pensa que les màscares són molt específiques. N'hi ha una que sembla que funciona però no existeix aquí i, a més, és supercara i no sé quant temps et duraria. No, no, tu tranquil·la, que és beneficiós malgrat la... la contaminació. Com ho diuen els francès, pa qüestió. Doncs res, si no hi ha més preguntes, ho deixem aquí. Moltes gràcies per les vostres ponències, per la vostra assistència i us convidem el següent dijous 10 d'octubre a la següent xerrada, que l'hem titulat Ciutat Slow, Smart, Qualitat de Vida. Molt bé. Molt bé.